vols? L'ampolla. Vull que em donis l'ampolla. Que fas broma, xicot? He necessitat molta energia per tancar-lo aquí dins. Dóna-me-la! Què vols, que te la doni? Sí. Aquí la tens. Si la vols, m'hauràs de matar, però si perdo, ell també morirà amb mi. És molt empipador, oi? Ai... Què me'n dius? Ets un monstre! Prepara't, miserable! Ara et toca a tu. Et faré a miques en un tres i no res. Veurem quin dels dos candidats guanyarà el 23è torneig d'arts marcials. Estàs a punt, microbi? A punt per què fer? Per perdre. T'ha arribat l'hora. Tots dos igualats. Som Goku. Anem, Goku! Goku, on ets? Ui!
Com pot ser? Sóc el teu darrere. Goku, vinga! El tens a les mans! Mata'm! Ui, t'espero ben dret, Junior! Encara no he perdut! No et servirà de res. Recorda com va morir en Sheeran fa 3 anys. Ara et toca a tu! El drac Sheeran ha aconseguit sobreviure! Sembla que no ho puc aconseguir! Després d'omplir el cel, finalment la flamarada d'energia pura ha allunyat qualsevol tempesta. Però en Son Goku s'ha desempallegat de debò d'en Junior?